se van llevando la memoria, queda en la historia una mancha, un borrón. Mientras el resto sufre amnesia, un viejo recuerda una canción. Pròxima parada, amb Joan Espinosa. Batalla donde pudo morir en una guerra no ganada. 4 i 8 minuts de la vesprada. El calendari ens recorda que avui és 14 d'abril. És a dir, avui fa 92 anys que es va proclamar la Segona República Espanyola, el 1931. El seu primer president fou Niceto Alcalá Zamora, que ese dia va pronunciar estas paraules. En esta lucha entre los hombres que mataron, si es que alguna vez conocieron el entusiasmo, y aquellos en quienes la fe morirá con nuestra existencia, el triunfo será para España, la del inagotable y misterioso renacer que una vez más podrá asombrar al mundo con el esplendor súbito de sus renacimientos inesperados. ¡Viva la República! La República es va proclamar a tot l'Estat 2 dies després de celebrar-se unes eleccions democràtiques, en concret unes eleccions municipals que, en plena crisi de la monarquia d'Alfons XIII, es va plantejar com un plebiscit sobre la forma de l'Estat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. 1936, ja ho saben, un cop d'estat gens democràtic intentava canviar el que havia eixit de les urnes i desembocava en una guerra civil que acabaria en una dictadura i en una llarga repressió després. Avui parlem de les Cartes de la Memòria, una iniciativa de memòria democràtica que ja fa més de 20 anys que està en marxa i que intenta reunir i posar en valor les cartes que van escriure víctimes represaliades pel franquisme tot just abans de morir afusellades. També recull missives que els han redactat els seus familiars temps després i a manera de rèplica simbòlica a aquells que van ser assassinats. Esta iniciativa naix de l'associació Memòria i Llibertat, de familiars de persones afusellades pel franquisme en la postguerra, a Madrid, i el material es podrà llegir al llibre Les Cartes de la Memòria, de l'editorial L'Encobert. Isabel Pastor, bona vesprada, hola. Bona vesprada. Són missives de fills o filles, nets, netes, nebots o nebodes. En alguns casos n'hi ha per les dues bandes, represaliat i familiar. En altres només n'hi ha d'una part. Una d'eixes cartes és la que va escriure Ricardo Zabalza Elorga, governador civil de València de setembre del 36 a juliol del 37. El detingueren al port d'Alacant, el traslladaren a la presó de Porlier de Madrid i l'afusellaren el 24 de febrer de 1940 a les tàpies del cementeri de l'est de Madrid. Tenia 42 anys. Escoltem alguns fragments del que va deixar escrit a mà abans de morir. Mis queridos padres, cuando leáis estas líneas, yo no seré más que un recuerdo. Hombres que se dicen cristianos lo han querido así, y yo que nunca hice daño a nadie a sabiendas, me someto a esta prueba con la misma tranquilidad de conciencia que presidió mi vida entera. Vosotros, en vuestra sencillez religiosa, no os explicaréis como un hombre que ningún crimen cometió, el propio fiscal lo reconoció así en su informe, y sobre el que no existe tampoco acusación de hecho vergonzoso alguno, pueda sufrir la muerte que me espera. Para comprenderlo, recordad a mi hermano Javier. Él también era bueno, trabajador y noble, y ya sabéis lo que hicieron con él. Quedan mi mujer y mi hijito Abel. Sé que mientras viva Obdulia será capaz de sacar adelante al niño y hacer de él un hombre como yo, pero quisiera que vosotros le profesarais cariño y os ayudarais mutuamente. Queridos padres, valor y ánimo. Mis hermanos os ayudarán y consolarán. Voy a unirme a Javier en la paz del martirio y del descanso. El pulso firme con que os escribo os dirá cuál es el estado de mi conciencia. Ella es una juez incorruptible y me dice que soy inocente. Os envío todo mi cariño en un abrazo. En Capilla, 24 de febrero de 1940. Ricardo. Duríssimes, a pesar del temps, no?
tornar a rememorar aquestes paraules. Clar, així a l'estudi de la ràdio de Punt Mèdia tenim el plaer de tindre avui com a convidat José López, que és editor de L'Encobert. Molt bona vesprada i benvingut, José. Hola, molt bona vesprada. Moltíssimes gràcies per donar-nos veu en la ràdio pública. A tu, per descomptat que sí, per vindre. L'editorial, de fet, està en plena campanya per a replegar suports, no?, a través de Verkami, destinats a l'edició, precisament, del llibre d'estes cartes, no? De les més de 70 víctimes de les que teniu documentació, que en són un grapat, de fet, nosaltres acabem d'escoltar fragments de la carta del governador, no?, duríssims, del governador civil de València. Al teu parer, què té d'especial particularment esta carta? Què té d'especial? Té d'especial perquè té un missatge que pot trencar alguns esquemes. Ja ell mateix diu, no?, li pregunta als seus pares, que són navarresos, que són d'una família prou tradicionalista i catòlica, que de segur que no entendran perquè unes persones que se diuen cristianes volen acabar en gent com ell i com el seu germà. I crec que és una cosa que sí que és prou interessant ara, i sobretot en aquests dies que estem celebrant la Pasqua cristiana, suposadament, que hem d'entendre que no només els republicans i represaliats després de la guerra, recordem que després de la guerra eren els típics revolucionaris de famílies de classes populars, sinó que n'hi havia de tot, i que este senyor li pot callar la boca a molta gent que ara està en processons o que està reclamant una justícia religiosa quan no van donar exemple, van trencant els manaments cristians. I això a mi me crida moltíssim l'atenció, tot i no ser cristià practicant com ell. I també, sobretot, és prou dur saber el que passa després. És prou dur saber que no només va morir Ricardo, sinó que va morir el seu germà, el pare en rebre la carta va faltar també, i un altre germà que tenien tancat, al poc de temps també va morir en la presó. Quina barbaritat. Una desgràcia. Eixa carta del governador, si ho recordeu, acaba dient en capilla. Sí. Li he preguntat per eixe esment i per eixes cartes al coordinador de l'Associació de Familiars Memòria i Llibertat, Tomàs Montero, perquè eixa associació està darrere de la tasca de replegar totes eixes missives. Doncs Tomàs, en la seva explicació, ens fa entendre fins a quin punt arriba la repressió, fins i tot en relació amb un simple paper. Son las cartas de despedida en la madrugada en la que se iba a producir el fusilamiento. Pasaban unas horas hasta que los montaban en los camiones, en la capilla normalmente de la cárcel, y por eso se conocen así como cartas de capilla. Había muchos conductos, o sea, las cartas, digamos, oficiales, las que se hacían después de comulgar y con tarjetas que había que comprar en los propios economatos de la cárcel, con el águila impresa, y las que había que poner los clásicos vivas a Franco y al régimen por obligación. Muchos, para escribirla, tenían que comulgar. Entonces, pues hay muchas de esos escritos que se hacen, digamos, al margen de esa obligación de la dictadura y se guardaban en grietas para que luego los compañeros al barrer al día siguiente se lo entregaran a las familias. Incluso en papelillos de fumar, que se han conservado muchos también, y es un trabajo increíble. Y los presos, a nivel de visitas o al mandar ropa a lavar en los pliegues de los pantalones cosidos, pues salían todo este tipo de misivas. Papeles de fumar. Papeles de fumar, sí. És molt bèstia, això que estan explicant. No ho havia sentit jo mai, José. Jo tampoc. Hem explicat que hi ha missives, però, clar, la realitat és que el llibre inclou altres materials. No sé, quin tipus de materials anem a poder trobar? Sí, n'hi ha tot tipus de material. De fet, és un miracle que se conserven, no?, estos papeles de fumar. M'explica també Tomàs que fins i tot moltes de les famílies que no havien pogut ni conèixer pràcticament el pare, perquè quan el pare o la mare va morir, també hi havia dones, eren bebès, l'únic cotxete que tenien en aquestes cartes i que han estat durant dècades dormint en aquestes cartes sota el llit, perquè tenien por, no? També tenien por perquè era un objecte que te podia comprometre amb el règim. I trobem des de cartes, fins i tot tenim uns còmics que va fer un senyor, un fuster, que, bueno, una de les coses que ha comentat també, no?, que els sobres havien d'estar sempre en vives a Franco i simbologia feixista. Este senyor jugava en la censura fent això que li demanaven, però afegint imatges i dibuixos una mica irònics, fins i tot podien anar contra el règim, com un gat, no?, el gat Fèlix. Trobem també sabates, n'hi ha sabates que van cosir algunes de les 13 roses, que s'han heretat també, dibuixos, n'hi ha un
diuís que va fer Buero Vallejo a un dels presoners, n'hi ha centenars de tresors que hem tractat de que estiguen tots en aquest llibre. Quina faenassa, Una faenassa de 20 anys o més, perquè tu estàs explicant que les famílies des d'aleshores fins ara han estat conservant aquests objectes, però la recollida, la recopilació s'ha produït des del 2009. Sí, ha fet un gran treball Tomàs Montero, sobretot que és el portaveu d'aquesta associació, però la resta de famílies, com parlaven no fa molt, que és un dolor que s'ha heretat durant 80 anys. I gràcies a ells ara podem advertir a la societat, que és l'objectiu d'aquest llibre, de que el feixisme és un perill real i que malauradament sembla que el tenim a les portes i governant en alguns països europeus. Això sobretot la principal intenció que té el llibre, i per això jo vull donar les gràcies a les famílies perquè han sigut molt generoses. De vegades me fa una mica de vergonya entrar en la seva intimitat perquè són cartes molt íntimes on podem veure coses molt personals, i les famílies han decidit que és necessari que se faça justícia i que se conega perquè n'hi ha un perill real. José, Joan, Jordi, vos convido a escoltar una altra carta. Està escrita per la nora d'Isabel Huelgas de Pablo. Isabel va néixer a Sogorb i va ser afusellada a Madrid, al cementeri de l'Est, el 31 de juliol de 1939. La carta la signen els 3 nets d'Isabel Huelgas de Pablo i escoltem fragments llegits per un d'ells, per Joaquín Herreruela. Hola, abuela. De nuevo aquí estamos ante este muro, testigo de tanto dolor. Aquí pasaste los últimos segundos de tu vida, arrebatada, argumentando su ejecución con la razón de la sinrazón. ¡Qué crueldad! Siendo nosotros muy niños, murió papá, tu hijo Antonio, víctima de una enfermedad contraída en la prisión durante los 7 años de cautiverio. Joaquín, tu otro hijo, murió en prisión, privados de libertad por defender la República, el gobierno legítimamente constituido. Crecimos con nuestra madre, teniéndolo siempre presentes. Ella ha sido la que más ha podido informarnos de todo lo sucedido. Siempre estaréis presentes en nuestras vidas y en tanto recordemos, en nosotros seguiréis viviendo. Tus nietos, Lupita, Antonio y Joaquín. Joaquín, muy buena vesprada, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Hola. Muchas gracias por atendernos. Joaquín, ¿qué ha sentido usted cuando ha escuchado esa carta que usted mismo firmó junto con sus hermanos? Pues hombre, muy emocionado y muy agradecido a que por lo menos se pueda oír y escuchar esta carta. Muy emocionado y agradecido de que se pueda oír. Joaquín, en esta carta se habla de 3 personas represaliadas de su misma familia, su abuela, su padre, su tío. Sí. Cuéntenos, ¿qué les pasó exactamente a ellos? Bueno, simplemente mi tío y mi padre fueron encarcelados mediante un juicio sumarísimo y mi padre estuvo 7 años en la cárcel y mi tío Joaquín, bueno, pues murió de tuberculosis en la cárcel. Primero detuvieron creo que a mi padre y a mi tío, luego a mi abuela. Lo de mi abuela fue muy rápido, fue un consejo de guerra rapidísimo, sumarísimo, se la condenó a muerte y el 31 de julio de 1939 se produjo su fusilamiento. ¿Sabe, Joaquín, qué se argumentó en su contra? Yo no sé lo que se argumentó, yo solamente vi la partida de nacimiento de mi madre, de mi padre, perdón, y en la nota marginal de la partida de nacimiento ponía que fue condenado a 30 años de reclusión por auxilio a la rebelión. Bueno, luego de esos 30 años que les condenaron, pues solamente estuvo 7 años. En la carta que hemos escuchado, Joaquín, se cuenta que en su casa sí que se habló de lo ocurrido, que sus padres sí que se lo contaron, especialmente su madre. ¿Recuerda ese momento cuando se lo explicaron, lo que había pasado? Sí, claro. Recuerdo el momento cuando yo era muy pequeño, tendría 6, 7 años, cuando mi madre me lo explicó, pero también me dijo que no se lo podía contar a nadie y que me lo tenía que quedar, que no se lo podía contar a nadie porque nos podían meter en la cárcel a toda mi familia, vamos. Eso fue lo que me dijo.
Y la verdad que desde niño siempre lo he tenido a un niño que de repente le diga, mira, es que a tu abuelo la fusilaron y es que tu padre estuvo 7 años en la cárcel. Fue un impacto bastante fuerte para mí. Claro. El silencio del que también hemos hablado tantas veces. Joaquín, ese muro del Cementerio del Este de Madrid que se menciona en la carta es donde más ejecuciones hay registradas en territorio español. El segundo es el cementerio de Paterna, aquí a escasos kilómetros de los estudios de Apunt, donde emitimos. Claro, ¿qué significan para usted muros como ese, como el del Este de Madrid, que son muros de la muerte? Es un recordatorio, sencillamente es un recordatorio que me gusta ir. Y sí, efectivamente, no sé si fueron 2.936 ejecuciones las que se produjeron solamente en las tapias del cementerio del Este de Madrid, en el periodo comprendido del 39 al 45. Creo que fueron 2.936, si la memoria no me falla. Es decir, a mí lo que me aterra es que dentro de esos 25 años de paz proclamados por Franco, solamente en el cementerio del Este de Madrid se produjeron 2.936 fusilamientos entre hombres y mujeres. No sé, parece que ese fue uno de los medios para conseguir esos 25 años de paz que tanto promulgó Franco. 25 años de pau, 25 años de paz, en fin. Joaquín, hay que decir además que en el libro se adjunta un testimonio manuscrito por su madre, Teófila, ¿no? A petición de sus hijos en abril de 2008. ¿Qué importancia cree usted que tiene dejar precisamente testimonio escrito de hechos de estas características? Pues para mí tiene mucha importancia. Mi madre murió con 101 años, pero a lo mejor con la satisfacción de poder haber escrito esa carta y que se pueda publicar. La verdad es que con esa satisfacción murió mi madre. En ese sentido tuvo algo de reparación, porque aunque mi madre no fue a la cárcel, pues mi madre durante 7 años estuvo yendo a ver a su novio a la cárcel y se casó poco antes de que mi padre saliera de la cárcel allí en el mismo centro penitenciario, para que cuando ya saliera mi padre de la cárcel pues pudieran vivir juntos sin ningún problema. Joaquín, estamos en el estudio, lo habrá escuchado, con el editor de ese libro que recoge todas esas cartas, todas esas imágenes y que pronto verá la luz. Él es José López, nos explicaba antes de este directo que no le conocía en persona, no le había podido hablar. Esta es tu oportunidad, José, si quieres comentarle algo a Joaquín. Hola Joaquín, buena vesprada. ¿Qué tal? Bueno, muy bien, gracias. Nada, muchas gracias a usted y a toda la gente que han mantenido la llama viva durante tanto tiempo y que creo que va a servir para que las nuevas generaciones se den cuenta del peligro que viene por la intolerancia y por no respetar los valores democráticos. Le mando un fuerte abrazo desde Valencia. Muchas gracias, lo mismo. Un agradecimiento que por supuesto hacemos extensivo desde aquí, desde esta mesa de la radio de Apunt Media. Joaquín Herreruela, muchísimas gracias por habernos atendido. Un abrazo enorme. Un abrazo a ustedes, muchas gracias a ustedes. Venga, adiós, Joaquín. Adiós. Quina conversa, Sí, recordem, ho deia al principi, que tot va començar en 2009 per iniciativa de l'Associació de Famílies d'Afusellats, Memòria i Llibertat. Doncs bé, també li preguntava jo al seu coordinador, a Tomàs Montero, per què va començar tot, no? Quin sentit tenia tot? Això és el que m'explica. Esta iniciativa nos la planteamos en 2009 con motivo de un homenaje anual como el que vamos a realizar mañana para dar respuesta a sus cartas. O sea, los familiares siempre hemos estado recuperando lo poco que nos quedaba de ellas y ellos, lo que han podido guardar nuestros antepasados y con dificultades y claro, son verdaderos tesoros para nosotros. Y luego está el tema de lo que transmiten en sí. O sea, la mayoría de estas cartas dan un mensaje de optimismo, de no venganza. Recomiendan a las familias, sobre todo, que estudien los hijos, que tengan higiene, en fin, son mensajes como muy positivos para la sociedad, para que se vea exactamente eso que se ha demonizado durante 40 años de que eran gente con cuernos y rabo. Caram, quina frase final. Sí, brutal. Wow. Sí. José, ara esteu en ple procés de recollir suports econòmics, el Verkami, no? que diuen que és una plataforma digital. Per què heu obert aquest procés? Bé, més que suport econòmic, necessitem suport de difusió
mediàtica. Com suposa que t'haurà explicat també Tomàs, l'associació ha rebut una subvenció del Ministeri de Presidència, no? De la Delegació de Memòria Històrica, i teníem ja la financiació per a poder tirar endavant aquest projecte. Per què hem decidit fer una campanya de micromecenatge? Perquè ens obri moltes portes, sobretot mediàtiques com ara. Això ens dona una rellevància que normalment les editorials xicotetes no en tenim, i també és, com podríem dir, no? Com una mena de prebenda. Així, la intenció d'aquest projecte no és que se quede en els calaixos dels familiars, sinó que aplegue a la majoria de la nostra societat. Per això hem aprofitat, no? la campanya que ens ofereix Verkami per a poder tindre més difusió en mitjans de comunicació i sobretot que aplegue a la majoria de cases. Que tingui aquesta funció divulgativa, no? Que és el que es pretén, no? a través d'iniciatives d'aquestes característiques. Sí. José, molta sort, de veritat, i que el projecte tire avant i tant de bo puguem tornar a parlar amb tu precisament perquè s'ha fet realitat. Moltes gràcies. Jo també espero això i que parlem de coses positives, no? Com la d'ahir, no? La notícia de Gandia, que sembla, no? que els jutjats ja volen començar a investigar. Esperem que la llei del 77 no impedisca i que sabem que els drets humans mai caduquen. Creuem els dits i tant de bo que sigui així. Moltes gràcies. Gràcies, José. Gràcies, José. Doncs avui ens hem centrat en aquestes cartes, però el fet és que hi ha moltes coses a contar amb relació a la memòria democràtica. Isabel, ens explicares en directe el 30 de març que al cementeri de Gandia havien aconseguit localitzar una fossa comuna que feia anys que buscaven. Ho comentàvem ara també. Sí, efectivament. Era la tercera vegada que ho intentaven i aquest matí de març aparegueren a la fi les restes de 4 cossos que tenien clars signes de violència. Vicky, neta de Benjamín Bravo, afusellat per ser sindicalista, s'emocionava en directe al programa en recordar tot el que havia estat esperant la seva família. 84 anys. I no puc oblidar-me d'agrair a les institucions, a Arqueoantro, a tots els que s'han volcat d'una manera com si foren familiars també. Mira, ara em torno a emocionar de pensar lo bé que s'ha portat la gent en tots els familiars. Ha sigut una cosa que ens hem sentit tan apoyats, tan anem a aconseguir-ho, mira. I ho han aconseguit, Vicky, ho hem aconseguit. S'ha tardat massa, són molts anys. Vaig tindre una alegria molt gran quan la primera picoleta, el primer foraet que vam fer va ser victoriós per mi. Ara ha sigut la segona emoció i ara espero que en l'ADN puguen identificar les despulles del meu avi. Això és el que espero ara. Torno a sentir i recorde perfectament el dia que ens ho vas portar. És brutal, no? L'emoció, en aquest cas de Vicky, totalment justificada, clar que sí. I són aquestes novetats, no?, de les quals estàvem parlant, i estava referint-se a José precisament quan ha parlat amb nosaltres, no? Si aquell dia n'eren 4 cossos localitzats, ara ja en són 16. Sí, així és. I encara més, aquells dies familiars i Ajuntament anaren directes a presentar denúncia als jutjats i també és notícia, justament el que avançàvem, que la investigació no s'ha arxivat. És la primera vegada que continua el procés i que un jutjat, en aquest cas el de Gandia, obri diligències penals per les fosses del franquisme al País Valencià. No només això. Este matí jo mateixa parlava amb Miquel Mesquita, de l'empresa Arqueoantro, que porta les excavacions, i em deia que no recorda cap cas a l'estat espanyol on s'hagin traslladat els cossos de les fosses a l'Institut de Medicina Legal corresponent per analitzar-los, on hagin donat ixe pas. Ara es posaran data i veurem si la investigació evoluciona o para així. Com dèiem a Deies, creuem els dits. Creuem els dits. Isabel, moltes gràcies. A vosaltres. Com sempre, impecable. Escolta, han de saber, a més, que per l'efemèride d'avui, recordem, 14 d'abril, dia de la proclamació de la Segona República, hi ha jornada de portes obertes als cementeris al voltant de les fosses comunes, precisament a Paterna i a Castelló de la Plana. I també esta vesprada, a Alacant, la Comissió Cívica de la Memòria Històrica ha convocat una concentració a la plaça de la Muntanyeta. Que esperen mentre homes i dones